Punt tàctil. Maqueta del convent dels Caputxins. 1687-1835. Abans d'accedir a l'església de l'antic convent, ens trobem una maqueta de ceràmica que reconstrueix l'edifici, feta l'any 1995 per Miquel Catalán Escoda. L'autor va intentar reconstruir la fesomia del convent dels segles XVII-XVIII, tal com era abans de patir l'enderroc o la transformació d'algunes parts per la construcció de l'edifici de la nova escola projectada per Josep Lluís Sert, 1935, o per la instal·lació del Museu Municipal, 1945. Reprodueix la doble escalinata feta amb grans blocs de gres roig i barana d'obra, de la qual només en resta la banda esquerra, i gran part de les edificacions que envoltaven el claustre on hi havia el refectori, les cel·les, la cuina, el rebost, entre d'altres. El claustre, de planta quadrada, es localitza al pou que comunica amb la cisterna. A la teulada hi ha l'espadanya, on estava col·locada l'antiga campana del convent, que actualment es troba exposada al museu.